Què tal, com esteu? Això és l'Etapa Reina, una hora de ciclisme en català des de Ràdio Molins de Rei. Avui és dia 27 d'abril de 2026. Això vol dir que se'ns acaba aquest inici de temporada, aquest inici fantàstic de temporada on tenim les clàssiques, que és el ciclisme que ens enamora, i per això estem tristos, però per altra banda estem contents perquè comença una època també xula, que són les grans voltes, aquest mateix diumenge amb la Vuelta Ciclista a Espanya femenina, i ja tenim a l'horitzó el Giro, també, el Giro d'Itàlia. Roger Castillo, com estàs? Molt bé, bon dia, bona tarda i bona nit. I tinc l'horitzó també al Tour de França. Perquè demà, a les 8 del vespre, a la Sala Gòtica de Molins de Rei... Marco incomparable. Marco incomparable, com bé dius. Sí. Un escenari inigualable. Sí. Tenim el luxe, el plaer, la responsabilitat... Aquesta és el que em fa més por. I el gaudi d'anunciar l'inici de tots els actes que muntarem en relació al pas del Tour de França per Molins de Rei el proper 5 de juliol. Bravo. Ja aplaudeixo jo, tranquils. No cal que aplaudeixo. Tu fes la feina, que jo mentrestant parlo. Sí. Ve en Ramon Usall, a Molins de Rei. Ramon Usall, Això és guai, O sigui, el doctor en història, Sí, el sociòleg, el professor. Això és molt guai, L'articulista. Ara... Què més coses és el Ramon? Bé, l'autor d'un llibre que es diu Història Política del Ciclisme. Mireu quin llibre. És que ho veureu a YouTube. Que ben acabat està, Mira, per fora és xulo, per dintre encara més xulo. Costa amunt, anècdotes, curiositats, explicació històrica de com d'important és el Tour de França i de moltes altres curses ciclistes al llarg de la història. I la xerrada d'aquest dimarts, a les 8 del vespre, a la Sala Gòtica de Molins de Rei, és sobre la importància social i política del Tour de França al llarg de la història. No has dit la paraula clau. Que és... Gratis. Gratuïta. Ara ho has dit. I que tindreu lloc per seure. I mans per aplaudir. Quan acabi de parlar, perquè ho farà, meravellosament bé, ens interessarà a tots. Sí. Tinc moltes ganes, Jo també, de debò. És el tret de sortida per tots aquests actes que tenim previstos, que els anuncies o no els anuncies? No. Aquí només anunciem el primer, vale. Però sí que és veritat que aviat us farem arribar a tots els que ens seguiu a @l'Etapa Reina un extens programa d'actes que culminarà el 5 de juliol amb una festassa increïble. Guardeu-vos la data, 5 de juliol a Molins de Rei, festassa històrica. Diumenge. No s'ha viscut mai res igual a la història del Tour de França. Ni a la història de Molins. Ni a la història de Molins de Rei. Ni a les vostres vides. O sigui que apunteu-vos-el i guardeu-vos-el. 5 de juliol, diumenge 5 de juliol, el pas del Tour de França per Molins, la gran festa de l'Etapa Reina i tots els actes previs que anirem anunciant poc a poc. A tot això estic molt bé, gràcies Lluís per preguntar abans. Estàs bé? Sí. El Valdeu? Bastant bé, Balcons florits. Balcons florits... Has guanyat? No, jo no hi participava. Ah, no? No. Al meu balcó potser sí, però jo no. I el teu balcó com ha quedat? Al meu balcó hi ha hagut una espècie d'indignació popular, no? En veure que no ha rebut res de res. És que no hi havia ni una flor, no? Sí. Ah, sí? Moltes flors. Sí, no, hi havia moltes flors. Vale. Sí. Clar, és que... Sergi, com estàs? Tu tens un balcó florit? No. Realment, hòstia, podia participar l'any vinent. Tu tens també un balcó o sigui, és un balcó a la vila. O sigui, a casa teva tu vius a un centre neuràlgic. Sí. Tinc bones vistes a la Cimentera, per exemple. Molt xulo. Però també veig la zona de Font Pineda, i veig Sant Antoni, i veig Sant Ramon, i veig les muntanyes de l'altra banda del riu, no? De l'altra banda de la frontera. Els Montes Penibèticos. Efectivament. Tu no dones al carrer, diguéssim, dones a l'altra banda? No, dono al carrer major. Està tan alt, està tan amunt que veu tot això. Sí que estàs Sí, alt, tio. jo controlo tot des d'allà. És vista panoràmica. Una vista. Quan ve el Camell, els que som de Molins, i no, també el coneixereu, quan ve pel carrer Major i arriba a les escales del Mercat, estic alineat amb el carrer Major des de la Creu, ho veig directe. I xulíssim quan passen per sota, mare meva. Espectacular. Sí, quan ve algun foraster o el que sigui, tu el detectes, però el primer, no? Clar. 50 euros l'entrada per veure el Camell. El pas del Tour. El pas del Tour. Llàstima que no passa el pas del Tour, si no ja dic jo que... Bueno, fem unes trucades i canviem el recorregut perquè et passi per sota de casa, Seria molt xulo, Hi ha una mica d'empedrat per aquella zona, Sí, és veritat. Eli Arjona, a les vies de so, com estàs, Eli? Bé, ahir va celebrar l'aniversari de la nena. No vam venir, Cago en la mar, tu. Bueno. Et conviden a universals als llocs, tu. És que no podia ir. Impresentable. No podia. Va, que hem de parlar de moltes coses avui. Hem de parlar de les Ardenes, que tanquem unes Ardenes històriques pel ciclisme català i ja amb la vista posada a les grans voltes.
farem una mica de recull. És que has preparat alguna cosa, no? Sí, tens una escaleta feta. Ara Si la miraré. vols mirar, ara tocaria Ardenes aquesta victòria de Tadej Pogačar començar per aquí. Bueno, primer començarem per l'emmascarat. Mira, primer saps per què podem començar abans d'entrar al programa en si? Per què? Per fer-li una pregunta primer a Sergi i després a Lluís Arias. Ah! Sergi, tu t'has trobat algú avui? No diguis qui? Algú que sigui una cara coneguda del ciclisme? A la mateixa... Una estrella del ciclisme t'has trobat avui? Exacte, anava a dir... Lluís, tu t'has trobat avui alguna estrella del ciclisme? Bèstia, això, I no anàvem junts, Tu te l'has trobat més tard? Jo me l'he trobat cap a les... Algun moment, no? Sí, cap a la Sí, algun moment. 1 i poc a Esplugues de Llobregat. I tu, abans? Jo eren les 11 llargues, per tant, podem dir que aquesta ciclista ha fet com a mínim 2 hores de rodatge Sí, sí. en bici. 2 hores de rodatge després d'un dia en què em va fer unes quantes més, Sí, competint al màxim nivell i fent un top 5 per exemple. a una cursa que es diu Lieja, Bastogne-Lieja. Paula Blasi, us he trobat a Paula Blasi Paula el Blasi. dia següent de fer top 5 a Lieja. Sí, per molins i casualitat, no és la primera vegada que passa per aquí, sovint passa, i casualitat que era justament el dia després de fer Lieja i de fer la setmana que ha fet, que en parlarem ara. Què t'ha promès? Doncs m'ha promès, per tots vosaltres, no només Sí, per... és a la comunitat, de la a la Catarina. comunitat ciclista catalana i en especial als nostres radioients. Ha promès que ens ficarà una ordre d'allunyament. No, casualitat, que ens hem trobat. Sí, sí. Ens ha promès que tindrem moltes alegries properament. Bueno, No Ens dubtem. donaran moltes alegries, Per tant, bueno. està motivadíssima, sobretot per la Vuelta, que és el propi objectiu. Doncs va, mascarat. Fort, no, però em sembla fort que ens l'haguem trobat els dos, en 2 puestos diferents, en 2 hores diferents. Després de la millor setmana esportiva de la seva vida, una setmana i un dia després d'haver-li posat al cap com un bombo amb els crits de Paula, I a més, és que el bo, en el cas del Sergi, tu anaves amb bici i tal, i te l'has trobat. Sí. Jo és que anava a... Això, jo me l'he trobat allà pujant, bueno, on hi ha el Walden, que per on anava ella, que anàvem en contradirecció, diguéssim. val? Jo anava en l'altre sentit de la marxa i entremig ja... El tramvia. El tramvia, és a Sí, dir, sí. que és ample allò. I anava conduint un company meu de feina. L'has Llavors, espantat? jo L'has espantat. ha fotut un crit al meu company de feina. I clar, ella, aquí ha vist cridar, al principi era el meu company de feina, pensant, qui collons no el és aquest coneix. tio, no el conec. I llavors he aparegut jo per allà i jo he fet... Paula Blasi. El hooligan. Que gran. Malgrat aquesta persecució l'estimem, Sí, jo crec que ens estima, malgrat la persecució. Comencem amb la mascarada. Va, som-hi. Vinga, va, som-hi. Vinga, va. Pago religiosament factures, tinc en regla el meu passaport, al diable veig les costures. Aviam, la Eli Està més pendent d'un bitxo que de la música. ha entrat un bitxo molt gran i ens ha tirat una música que no és l'emmascarat. Però ens perquè, agrada. clar, que ens agrada, perquè està Vols fer perillant per la seva l'emmascarat a vida. partir d'ara amb aquesta música? Ostres, és que mira, justament ahir Sí? vaig estar amb el Joan, que és l'autor d'aquesta Sí. cançó, i hòstia, ara seria com una Se't coincidència molt estrany. molt estranya. Se't faria estrany. Bueno, avui la farem amb aquesta. Avui sí. Avui sí, per Avui, ja no passa res. un cop tires endavant. Per tant, mascat de la setmana passada. Qui teníem? Sí, teníem a un equip belga ja de fa gairebé mig segle. T'està patint, l'Eli. Ara ho enfocarem, això, no sé si es pot. Has Bueno. ajudat-la. Sí, vés a ajudar. Sigues galant. És un equip belga que el 1985 el vam destacar. Crique Leon, Jos Van Aert, que era el tiet del Van Aert, i Roger de Bliming, és l'Itachi. Molt bé. Itachi. Doncs, si et sembla bé, anem a les pistes d'avui, mentre l'Eli ens puja i baixa la música, com sempre. Pista 1. L'equip que us presentem és un equip rus. Pista 2. Un any, 2014, perquè ho citeu. I pista 3. 3 ciclistes, Roman Kreuziger, Alexander Blasov i Ilnur Sakarin. I afegiré que aquests 3 ciclistes... Epa, que aquests tres hi ha pista ciclistes- extra. No, no és una pista, Sí, perquè realment és ja es veu complicat. És casualitat. Aquests 3 ciclistes que he anomenat, els 3 han sigut guanyadors de la General
del Tour de Romandia, que precisament doncs, comença demà mateix. Doncs aquestes són les 3 pistes auditives més extra d'avui. Teniu pista visual possible o potencial durant el programa d'avui. Aquells que ens seguiu a YouTube, ja ho sabeu, @lataperreina, tant a YouTube com a la resta de xarxes on ens vulgueu buscar i trobar. Els que ens esteu veient, per cert, veureu aquesta situació incòmoda ara mateix, en què el programa doncs, es queda amb 2 persones perquè hi ha una d'elles que ha anat a l'estudi de control a intentar matar algun bitxo estrany que ha aparegut per allà. Hem de salvar vides, per tant, això és la primera prioritat d'aquest programa, salvar vides. Mira, l'ha capturat. L'ha capturat, Tenim el moment. L'ha capturat, A veure si ens el porta dins. A veure, estaria molt bé com a trofeu de caça. Bé, en tot cas, m'avanço al que toca, que és anar, Eli, canvi de sintonia, que parlem de les Ardenes. Doncs tenim Ardenes acabades, enllestides, hem tingut l'Amstel Gold Race, ja vam parlar la setmana passada, la vam viure en directe, va ser increïble, però aquesta setmana hem tingut 2 curses més, la Fletxa Valona i la Lieja-Bastogne-Lieja. I tot just és començar a parlar de les Ardenes i que aquesta porta de l'estudi es torni a obrir. Ha sortit una persona exaltada, ara ens presentarà el trofeu de caça, l'ensenyarà a càmera, i n'entren 2, o sigui, entren 2 i un cadàver, no? Està entrant un cadàver, també? Efectivament, és una abella asiàtica. Una abella asiàtica. Una espècie invasora. Vespa asiàtica, no, en aquest cas? Una vespa asiàtica, sí, perdó. Tenen Tenen molt mala bava, Tenen mala bava. Se'ns mengen les abelles. I sota el que tenen és mal futur, perquè l'has liquidat i ja està mort. Bueno, no s'ha de tenir passió. No s'ha de tenir passió. Escolta, Marc Vives, bona tarda, com estàs? Arribant aquí per la porta. Ni passió ni compassió. I vaya bitxo. Deixeu parlar al Marc, que acaba d'arribar, sisplau. Sí. No, que pensava que era el cadàver jo. Però No, en principi no. En principi està bé, això. veiem respirar. Què tal? Bé, hem ubicat els oients en moltes coses. Ara anàvem a parlar de les Ardenes, concretament de la masculina, de Lieja-Bastogne-Lieja masculina i la Fletxa Valona masculina. Va ser molt interessant la Lieja masculina, Roger. Sí que va ser interessant. Jo sí que la vaig veure, Lluís, i... Tu que la vas veure, parla'ns en. Vam viure potser alguns dels minuts més interessants de la temporada. El Col de la Redoute. Sí. La resta de cursa, bé, correcte, sense fer més escarafalls, perquè al final estem parlant del pitjor monument de l'any, que és la Lieja-Bastogne-Lieja. Això ho podem mantenir sense cap mena de problema ni compassió contra el monument, però sí que és veritat que el Col de la Redoute d'aquest any va ser apassionant. Bàsicament per 2 motius. Primer, perquè la cursa que es va viure a la Lieja-Bastogne-Lieja va ser animada des del quilòmetre, no sé, posa-hi 3, perquè va ser molt, molt, molt al principi, en què es va trencar el grup, i vam tenir 52 persones al davant i la resta al darrere. Però el divertit és que al darrere hi havia Pogačar, hi havia Paul Seixas, hi havia altres grans noms, però al davant hi havia Remco Evenepoel. I també alguns altres noms, tipus Bernal, o sigui, hi havia noms més o menys importants, però sobretot Remco Evenepoel. I què va passar a la cursa? Doncs que es va llançar d'una forma... Jan Valjeans a davant de Pogačar durant més quilòmetres que no pas darrere. Això és una dada d'aquesta cursa. Doncs què va passar? Que es va llançar des del principi a una velocitat absolutament supersònica, perquè els de davant van dir, mira, és una situació de cursa, l'aprofitem. Cosa que no passa sempre. Des d'aquí, felicitats, 52 ciclistes que vau aprofitar la situació de cursa. S'ha de fer sempre, perquè mai saps com acabarà la cursa. Però la van aprofitar? La van aprofitar, van estar 2 hores i escaig, per no dir 3, ells al davant i el pilot al darrere, amb mig UAE tirant, amb Decathlon tirant, o sigui, amb equips que s'havien quedat sense opcions al davant, tirant per les grans estrelles d'aquesta cursa que estaven al darrere, excepte, reitero, Remco Evenepoel, que va fer cansar Nico Dent, que segurament se'n recordarà ell durant dies, i que després finalment es va veure doncs, que aquest grup havia anat perdent unitats, havia anat perdent força, començava a arribar a aquest terreny més muntanyós de la Lieja-Bastogne-Lieja, que és tot, sobretot aquesta part més final, i van perdre l'opció d'estar al davant fins al final, però és que fins a 100 km de meta estaven així, o sigui que molt bé per ells, molt bon intent, i sobretot un punt de partida de llançar la cursa molt d'hora, saps que la gent hi haurà algú que ho patirà després, s'ha una situació una mica incòmoda, i quan arriba el moment clau de cursa, l'UAE doncs havia guardat prou forces per començar a dominar la cursa fins que arriba el Col de la Redoute. Pogačar fa el seu atac de cada any, i Pogačar, com cada any, deixa enrere a tothom, excepte a un ciclista, que ja sabeu qui és, que és Paul Seixas. Era inesperat, això? No, el que és inesperat segurament són les xifres que hem vist després que han fet, que són històriques, òbviament,
que no només la pròpia ascensió al col de la Reduda han batut en 15 o 20 segons respecte a l'anterior, sinó sobretot els bats que han mogut, que es veu que és una bestiesa que no s'havia vist mai amb una ascensió d'aquesta durada. I clar, que ho faci Pogačar, més o menys tots ho podem donar per fet, perquè ho fa cada cursa, més o menys allà on va i sempre una mica més, que Pol Seixas li aguanti tot el col de la Reduda, home, jo diria que podíem esperar que l'aguantés si anava a un ritme relativament assequible. O sigui, si no se la prenia com aquí trenco la cursa. Si prens aquella ascensió com trenco la cursa i la guanyo aquí, sí que en part ha de ser sorprenent que un nano de 19 anys, per molta progressió que portés els últims dies i setmanes, doncs t'aguanti aquell tros. Jo ho trobo sorprenent, sí. Jo crec que Pol Seixas, més enllà de la qualitat evident que té per poder aguantar el ritme de Pogačar, crec que té una mentalitat que pocs corredors la tenen i que jo crec que cap corredor de 19 anys l'havia tingut fins a dia d'avui, perquè Pogačar el porta al límit, però al límit a la Reduda, o sigui, està durant 500 metres al límit i és capaç de treure forces dels ronyons o dels confins més amagats del seu cos per aguantar-li roda. Diu que veia borrosa i tot. És que jo fa patir, inclús dic, és que no ja es desmaiarà, perquè és que estava amb una explosió facial de dir que ja has passat el teu límit i qualsevol corredor amb el límit sobrepassat peta i ell no va petar. No. Va petar després. Sí, si voleu acabem la narrativa de la cursa, però sí. Però allà va aguantar, que és... I a l'Estrade ja ho vam veure una miqueta, això també, perquè l'Estrade li reenganxa i durant 500 metres ben bons també el porta al límit, fins que peta, però veus que és un corredor que si amb 19 anys ja és capaç de suportar mentalment i físicament, però sobretot mentalment, aquest esforç al límit tanta estona, a la que estigui una passa més endavant, és a dir, pugui estar de tu a Pogačar en aquests esforços al límit, bé, és que serà un rival directe, vull dir, no hi ha debat en què pugui ser un rival de Pogačar. Hi ha una cosa molt divertida, que és que Pogačar, quan acaba la cursa, li pregunten, no? Evidentment, per la victòria, i la segona pregunta sobre Pol Seixas, òbviament, perquè és la persona nova, no? La Lieja, que Pogačar segurament és la cursa que domina com vola els últims anys. I Pol Seixas, clar, ell pensa, Pol Seixas, doncs mireu, jo estava pensant en l'esprint. O sigui, un cop m'ha aguantat a la Reduda, i m'estava fent relleus, perquè després de la Reduda Pol Seixas li dona relleus, o sigui, van junts a meta, o sigui, semblen dos, d'igual a igual, de tu a tu, cara a cara, i clar, diu, jo ja estava pensant en com resoldre l'esprint amb un rival com Seixas, o sigui, estava començant a rumiar quina tàctica havia de seguir, però clar, hi havia una segona cota que també és molt dura, que és la Rojo Falcons, que allà sí que aguanta Seixas fins on pot, hi ha un moment que peta i perd això, 30 segons tranquil·lament els pocs metres que quedaven fins a dalt del cim, perquè peta d'aquelles patades rebentada que no pots més. I és normal, perquè és que ja et dic que anava això, superant el seu límit segurament. Però és interessant veure com el mateix Pogačar s'havia ficat al cap ja que allò era un rival al seu nivell actual, cosa que segurament Pogačar en un tipus de cursa com aquesta, per molta progressió que hi hagués de Pol Seixas, ni tan sols s'imaginava que podia ser. I ell ja ho havia assumit així. Benvingut a Pol Seixas i benvingut doncs, l'actuació de Wout van Aert a París-Roubaix, perquè necessitem aquesta gent que li dona guerra a Pogačar, que li posa les coses difícils i que encara el fan créixer més. Perquè clar, ara no es pot confiar, o sigui, al final Lieja és una cursa que sincerament ho tenia guanyat, només participar segurament és el monument més fàcil per ell, juntament potser amb Llombardia. Bueno, Llombardia doncs al final hi ha una mica més de desnivell, pot haver-hi tàctiques d'equip diferents, no ho sé, però és un altre moment de la temporada. Però aquí hem trobat a Seixas i benvingut això, el Wout van Aert a París-Roubaix, tenim a Milan Sanremo que no li posen les coses fàcil tampoc, a Flandes mateix, i això el fa créixer més encara a Pogačar, que bueno, doncs ja veurem fins on arriba la seva ambició i fins quan, no? Quan, parlant de temps, perquè doncs, això, no? Sembla que aquest nano promet i molt. Tinc por, o sigui, hi ha una cosa que ha dit el Marc, la mentalitat és boníssima, és un tio que el veus que té una maduresa, sembla que tingui 28 anys. Per l'altra banda, bueno, entenc que ara ho està aguantant molt bé i ho porta molt bé, i darrere deu tenir un equip super preparat de psicòlegs, de gent d'entorn que el fan tenir els peus a terra, però a la vegada ambiciós. I em fa una mica de por això, no? La pressió aquesta del país
de França, concretament, una mica tota aquesta cap on anirà, si s'anirà a un altre equip, tota aquesta cosa que d'alguna manera el pot descol·locar o el pot... però jo crec que el veig un tio molt sensat, molt de peus a terra i tant de bo el tinguem molts anys i arribi al nivell de Pogačar. Encara no ho està. De moment està passant això, no? Dir que tenim notícies cada dia sobre Paul Seixas, sobre l'estat francès en bloc que intenta que es quedi en un equip francès posant el salari que faci falta. O sigui, tot això ja hi és. És evident que si acaba participant al Tour de França, com la majoria de fonts apunten i diuen que sí que acabarà participant, és que són molts dies de pressió mediàtica. O sigui, no són molts dies de cursa, que també. Són molts dies d'aquest bull i l'olla, sobretot si no té cap contracte ja signat per la temporada que ve, si no renovat. O sigui, tot això sí que és una explosió que jo crec que difícilment pocs ciclistes hauran vist al llarg de la història a nivell de focus. És a dir, això, viure amb 19 anys, jo no m'hi voldria trobar, sincerament. O sigui, és una cosa de dificultat afegida. Doncs Paul Seixas... Va guanyar la Fletxa Valona. Sí. Que clar, si voleu fem també tirar uns dies enrere perquè... I va guanyar sobradament en un lloc on... A la Fletxa Valona sí que, igual, a diferència d'Amstel o de Lieja, a la Fletxa Valona arribes amb les mateixes oportunitats a l'últim mur i allà és a veure qui la té més grossa. I a veure qui controla millor, o sigui, a veure qui sap dominar millor la pujada, perquè a vegades hi ha gent que està molt fort però gasta allà on no toca. La pujada de Paul Seixas és perfecte. O sigui, és absolutament perfecta. La domina des del principi, la va controlant, va posant el seu ritme, quan vol accelera, quan vol controla, quan vol mira els rivals, és a dir, fa tot el que faria Valverde en el seu millor moment a la Fletxa Valona, ho fa Paul Seixas en el seu debut. I llavors, és aquella sensació de... Bueno, jo quedo molt impressionat d'aquesta Fletxa Valona. Aquí el debat, i tiro enrere, el debat de Seixas i vinculat amb el Tour de França, l'hem vist que les clàssiques, amb esforços curts i potents, pot estar a un nivell proper a Pogačar. A grans voltes i grans ports, per molt que tingui un talent de l'hòstia, l'any passat va córrer gran volta? Crec que no. No, no correu cap... El dubte d'aquest any era on debutava, no? No correu cap gran volta. I ja sabem que esforços llargs els aguanta bé. Va fer l'entrenament aquell de 300 i escaig quilòmetres a final de temporada, que és com, vale, la volta al Montblanc, ets un malalt de la bicicleta, però 21 dies seguits d'esforços el teu cos els ha de recuperar, i no hem fet mai una cursa per etapes, i per molt superestrella que siguis, tens 19 anys, no en tens 20 i tants, aquí segurament es notarà, no? Però bueno, en tot cas, quan parlem d'una superestrella com ja sabem que és Seixas, a vegades el que ens diu la lògica no ens funciona, no? En Pogačar no ens ha funcionat i farem bé de no fer-ho amb Seixas també. Sí, és veritat. O sigui, farem bé de no fer pronòstics. Sí. D'anar gaudint del personatge a mesura que avanci, perquè realment és el que ens està venint a dir, no? Cada cursa on va ens sorprèn d'alguna manera o una altra, doncs seguim així, cap problema, ens ho passarem bé. Molt bé, doncs més coses de Lieja que... A veure, jo destacaria Benepul. No només per fet aquest de ser un dels impulsors d'aquesta tongada inicial d'esforços, sinó sobretot perquè és una cursa que sempre peta a algun lloc, quan no la guanya, sí, l'ha guanyat 3 vegades, però quan té rival superior... Era una cursa on dominava ell, no dominava Pogačar, fa uns anys. Sí. O sigui, era la seva cursa. A veure, quan hi havia Pogačar, guanyava Pogačar. Hi ha un any que es lesiona, l'altre any que no hi va. Els anys que guanyava Benepul. Per tant, tampoc no ens passem. És a dir, és la seva cursa quan no hi ha Pogačar. Això és la realitat, no passa res, Vull dir, és boníssim i és un corredor que té 2 lieges, per tant, la resta segurament no ho aconseguiran, per tant, ell les té. Ahir tu creus que podria haver aprofitat més la situació? Ell a la Redut no té forces, o sigui, objectivament, li ha passat moltes vegades aquesta temporada que arriba una pujada dura i no està al mateix nivell que altres ciclistes que tenen més cames, és així, però el pla, o sigui, és que continua sent un fenomen inigualable. És a dir, el que fa Evenepoel un cop torna a connectar amb la cursa quan ja s'ha anat el primer i el segon, és dir, tinc Esquelmose a no sé quants segons, anant sol, al darrere és un grup que hi ha molts equips, que és impossible. És la típica que Esquelmose és un atac boníssim, perquè el podi el té fet, és a dir, una cursa normal el podi el té fet. Però a darrere hi ha Benepul, que és un ciclista que, malgrat tenir Jean Hindley per treballar per ell, Jean Hindley no fot brot. O sigui, és un ciclista que va... És com si fos l'estrella de l'equip, Jean Hindley, perquè Benepul es posa a tirar d'un grup de 20 i pico ciclistes, ell sol, durant no sé quants quilòmetres, a vegades deixa... O sigui, va entrar altra gent, però moltes estones és ell tirant.
i gasta més que ningú. I ho fa molt a prop de meta, també. I quan ja tens que el Moses segueix tirant, que dius, per què tires aquí? És a dir, és d'aquella cosa que jo li dic una lluïsada, en el sentit que de vegades embogeix i perd el nord quan veu alguna cosa que li interessa molt, no? Doncs ell veu el podi, i el persegueix independentment del que la lògica et diu en aquell moment, que és baixes revolucions, pensa una mica, has atrapat Esquilmoser, no hi ha ningú per davant que et pugui lluitar per la tercera posició. Que tiri Hindley, que tiri un altre, és igual. És a dir, no has de fer res més. Doncs ell marca el seu ritme alt perquè ningú faci atacs, també està bé, però arriba a l'esprint i els arrasa. O sigui, fa un sprint davant de gent ràpida de campionat. És que no sprinta, ell fica la 5a marxa i fa una recta al 100% i ningú li pot agafar rodes, que quasi bé. És brutal. O sigui, l'exhibició de Evenepoel d'ahir és extraordinària, tot i que sí per lluitar per un tercer lloc. La pregunta és, si Evenepoel no s'hagués filtrat al primer tall, vulguis o no, hi ha algun moment que també tira, li toca més el vent, més tensió... Si ell s'hagués quedat resguardat darrere, hagués tingut forces per a Redut, potser no seguir Remco, però sí fer un segon atac i després quedar-se 30 segons i després en el pla intentar perseguir, no ho sé. Jo crec que no mou prou. O sigui, crec que allà és una qüestió d'això, de moure cames, i crec que ell no arriba tant com els altres, dels dos de davant. Sí que això, potser amb Esquilmoser, un grupet de 2, de 3, ja no t'equilibra tan gros, això potser sí. Però crec que no afecta tant... Bueno, al final fa el podi, no afecta en res el seu resultat final de cursa. Ara que dius del podi, Renko ha fet tercer a Flandes, primer a Amstel, tercer a Lieja. No està mal, eh? Està molt bé, està molt bé. Està mal, eh? Sí, està molt bé. Mira, fica la gorreta al Renko. Puja-la, que no, si no es veu. És que saps què? L'he fet servir per caçar la bèstia. Ja. Bueno, Remco i Evenepoel és una mica això, no? Sí. O sigui, t'ha inspirat. I com a noms més d'aquests dies, a mi m'agradaria destacar el tercer lloc de Ben Tulet a la Fletxa Valona, perquè, ostres, venia de ser no fit per la cursa de l'Amstel. Què passava aquí? Que no estava en forma, i de cop i volta la Fletxa Valona fa un tercer. O sigui, era no fit, no està en forma. No està en forma, que estava de cagalera, el que passava aquí. Però és una cosa d'aquestes que dius, bé, curiosa. I l'altra, Emil Bestringe, cinquè a l'Amstel, quart a Lieja. És jovenet. Increïble, eh? És el perfil de ciclista que crec que durant anys només el veurem a les Ardenes. Sempre hi ha aquest perfil. Ve de ciclocross, aquest noi? No sé, però ja porta 2-3 anys. Bestringe és nom de ciclocross. L'hem vist aquesta temporada fent ciclocross. Sí. Emil Bestringe és de ciclocross. I crec que estava... Hòstia, ara parlo per parlar, però potser... Crec que estava... O sigui, alguna cursa l'he vist aquesta temporada fent ciclocross segur. Bestringe. Hòstia, que no sé... Em sembla que estava amb l'equip del Felipe, potser? Neuhus. No. Era Neuhus i... Estava amb Van der Poel, diguéssim. Bueno, no, clar, està... Ah, doncs sí que l'hem vist, Sí. Però res, d'aquest això, perfil Ardenes. N'hi ha uns quants, N'hi ha uns quants al llarg de la història. Vols destacar alguna cosa més de Lieja? Què ha passat aquesta setmana? No, és que tu Lieja no... No m'agrada a mi. A veure, aquest any t'he de dir que era més interessant que altres anys, perquè esportivament hi havia un al·licient. És que hem tingut, durant molts anys, verdaders merdots de guanyadors a Lieja, eh? Sí. A veure, i ara mires el top 10 i tampoc és cap alegria altres noms, eh? Bueno, doncs seguim endavant. És que vull parlar de la femenina, tinc més ganes de... Doncs anem a parlar. Perdó, el meu neguit és aquest. Vols que l'Eli ens tiri una sintonia? Sisplau. Vinga, va. Doncs Lieja femenina, com la veu veure? Amb la Paula Blasi cinquena, amb Demi Vollering guanyant i completant de moment una temporada espectacular. No sé si fer primer capítol Paula Blasi o primer les curses en si. Què prefereixes? Paula. Sí? Sí, comencem per la Paula, que és el que ens interessa més. Sí, el programa la setmana passada era sobre la Paula. 45 minuts de Paula. Tranquil·lament. Bueno. Ni la família. O sigui... No. El que passa és que, clar, llavors tu li havies posat deures. Ara què serà capaç de fer després de guanyar una Amstel? Clar, què passa, Paula? Ha baixat el llistó. No, però o sigui, fa una setmana teníem a la Paula guanyant a Amstel, aprofitant-se de... es va escapar, va aguantar molt bé el tipus i va acabar arribant, no se li treu mèrit, però a partir de llavors els focus estan amb ella. És a dir, quan ens ha sorprès més Paula Blasi? La setmana passada a l'Amstel o aquesta setmana a la Fletxa Valona i la Lieja, diguéssim? Jo dimecres vaig al·lucinar. Oi que sí? Estem tots d'acord, no? Sí. És a dir, el palmarès li quedarà a l'Amstel, òbviament, i una victòria increïble,
però la sensació de, ostres, que sí, que és una superestrella igual que les altres, és a la fletxa. Estem tots d'acord, no? I pujant controlant i amb cara de control de la situació, dir, para tercera, segona o acabarà de fallint al final i farà la 8ena. Però sensació de, jo m'ho he cregut, tinc cames i està pujant de tu a tu, al costat de Vollering, de Nievedoma, a mi allò em va... Guanyant a Nievedoma. M'ha deixat flipat. És un final que a la Nievedoma li va molt bé, vull dir, perquè és una noia molt explosiva, però molt bona escaladora. I, bueno, increïble com va saber això, igual que deia va seguir els teus Seixas, consells, no? Li vam donar uns quants consells i jo crec que algú més li hauria de donar aquests consells. Tu però creus? crec que eren, Tu creus? No, jo crec que no, Sergi. eren acertats. Crec que és cosa teva, I no, bueno, al final va fer això, no? El mur d'avui és duríssim i hi ha una primera part, una entrada doncs, que va pujant a poc a poc, després sí comença a enfilar-se una recta així llarga i al final d'aquesta recta arribes a 2 revolts, una esquerra i una dreta, que bueno, doncs, els que ho hem vist en directe ens espanta perquè Flipes. No sé quin desnivell hi ha allà, quina inclinació. I clar, i allò és molt important, no arribar allà fos. Perquè si arribes allà fos, et rebentes i desapareixes del mapa, acabes a 50 segons. Llavors és important sortir d'aquestes dues curves ben col·locada i encara amb una petita guspira d'energia per poder doncs, acabar la cursa, perquè encara et queda un minut de patiment fins a arribar a meta. La sensació de control de la Paula va ser brutal, la sensació de potència, la sensació de jerarquia ja dintre del pilot va ser brutal. Sí. I per mi és la millor cursa de la Paula de les 3, tot i que queda cinquena a Lieja i és brutal ser cinquena en un monument quan t'estrenes i guanyar Amstel. Però vaja, o sigui, el palmarès que ha acumulat la Paula en aquesta setmana ja justifica una carrera esportiva de qualsevol ciclista. Avui ho parlàvem i és que Gasparotto té un palmarès similar al que ha aconseguit la Paula aquesta setmana. És que és bèstia, és que és molt bèstia. Esperem que acabi amb un palmarès més recordat que no Gasparotto. És un corredor que... Sí, però no especialista en aquestes dates. És el Sí. que dèiem abans, que hi ha aquest perfil. Però Paula, jo crec que és més que això. Clar, no? és la gràcia de la Paula, que nosaltres sí que pensàvem que podia fer unes Ardenes, evidentment, però que et faci aquest nivell quan saps que el seu objectiu de temporada no passava per aquestes curses, perquè reiterem una mica la història seva, que no anava al seu programa aquestes 3 curses, i les 3 curses ha fet top 5, és a dir, és una sensació d'arribar, aprofitar oportunitats, saber jugar bé i que l'equip en una sola setmana hagi canviat el xip de dir el meu focus estava aquí i l'estic ja començant a girar cap a aquesta noia que està, evidentment, per un estat de forma. Potser en una altra cursa més endavant l'equip tira per una altra banda i farà bé també. No, això no ho centro només en això. Però és molt important que un equip com l'UAE tingui aquesta visió ara de la Paula de em pot aconseguir això. I és molt important que la UCI faci un vídeo el dia abans de Lieja, posi 5 noms en pantalla i un sigui la Paula. Perquè se n'ha adonat que està allà. És a dir, és una qüestió de retratar el que és la realitat. I que ella després, amb cames, et demostri amb un top 5 a Lieja que sí que estava allà, que no era una qüestió d'una cursa més senzilla com la Fletxa Valona, que al final és una qüestió d'un mur, que no era una qüestió d'aprofitar un moviment, sinó un dia on és un monument que saps perfectament que és dur i que hi ha les millors del món intentant lluitar per aquest monument, tu estàs per darrere d'algunes, però també per davant d'altres. És a dir, el resultat de la Paula d'ahir del 5è lloc és boníssim. I és que és molt bo. La imatge de quan arriba i s'ajupa al seu manillar i fa canó com dient, ostres, podia més. Clar. Aquí és on encara, per exemple, són els deures, no? que li posàvem, no? I que ha de fer i que té tot el temps al món per aprendre, no? Doncs a gestionar les curses i a millorar aquest aspecte tàctic, potser la col·locació, potser sobretot es queixava després en declaracions no? De dir, ostres, m'han faltat 20 metres de seguir a Van der Breggen per poder anar-me'n amb ella i finalment arribar a aquell grup doncs, que van disputar la segona posició. Ahir té 2 moments claus, que és aquest que diu en pantalla i l'altre que és la Redut. Clar, la Redut ja havia passat. És una qüestió de col·locació també. Per això dic, la Redut l'enganxa molt enrere, després intenta sortir, però ja se l'ha anat massa i llavors al final diu, ostres, aniré sola aquí i es queda amb el grup, no? No sé si hagués tingut cames per seguir tot els 900 metres que li quedaven encara de la Redut. Però bueno, són aquestes cosetes que ella sap que pot millorar i l'ambició aquesta, no? Doncs quan arriba a l'arribada i realment fa així que no al cap perquè diu, ostres, ho hagués pogut fer millor i ella sap
que té cames per fer-ho millor, és increïble, perquè és esperançador. Ara diré dues coses contradictòries i ja per tancar el tema de la Paula. La primera cosa contradictòria que diré és zero pressió. Zero pressió per la Paula, perquè ja dic, molta gent ja li agradaria tenir el palmarès d'aquesta setmana teu. M'agrada molt la segona que ve. I la segona és que l'he llegit a Twitter, que ara no recordo qui ho deia, però que em va semblar bastant acertat, que és que és una mica a les eixes de les dones. És a dir, no se sap exactament... Ha sortit aquí un bolet amb un potencial espectacular que els altres no l'han vist venir i què serà capaç de fer? És contradictori? Sí. Zero pressió. Paula, passa-t'ho bé i jo què sé, intenta... I ara ve la vuelta, a veure què... I ara ve la vuelta i ja està. La Vuelta, no sé si parlarem d'ella. Sí, després parlem de la Vuelta, sí. Només per tancar Ardenes femení, només destacar que tant Nieviadoma... No, ara anem a les curses. Ah, vale. Home. O sigui, la Paula era un capítol a part, però, sisplau, Marc, endavant, les curses. No. O sigui, jo més que en les curses... que al final, bueno, la Lieja doncs, hi ha un alt domini de Vollering quan amb una cursa que és de més desnivell, de més llargada i la fletxa doncs, que ja sabem com és, que també Vollering ataca, jo crec que es veu superior a les altres i gairebé peca d'optimista, perquè al final el punx final aquell de Puig Pieterse... Sort que gira un moment, Es gira Sort que gira al cap un i moment. no li fa fot, l'esprint últim. Perquè gira per celebrar. Sí, gira com per dir, sí. vaig a celebrar i diu, hòstia, no, encara he d'esprintar. No, i després ho diu, en declaracions que, ostres, que ell havia fet la seva aposta i ja no mirava enrere. Vull dir que realment no tenia més forces. O sigui, té la força de la ronyonada última, però si dura 50 metres si dona 50 més, sí. no li pot agafar roda a Pieterse, perquè anava amb la... I això, Pieterse fa segona a Lieja, disculpa, Sí, a les dues, a Lieja i a Fletxa, i són... Se li està ficant cara de Caixa Nieviadoma a Puig Pieterse o de Wout van Aert o de Peter Sagan. Més ràpida, jo crec que, o sigui, perquè té Vollering al davant, però la veig més rematadora i la veig, per tant, amb un palmarès potencialment major en dies d'aquests que no acabes de sortir, però sí que està rematant molt el pal, és veritat. Sobre Demi Vollering, aquest any a Estrella Bianchi recordo que es van perdre unes quantes ciclistes que es van equivocar de camí i va quedar 20ena. Va guanyar una companya seva. I va guanyar una companya seva, la Elise Chavet. Elise Chavet, és veritat. I la resta de palmarès d'aquest any de calendari de la Demi Vollering ha sigut Lieja guanyada, Fletxa guanyada, Amstel tercera darrere de Nieviadoma i de Paula Blasi, ha guanyat Flandes, ha guanyat Omloop, ha guanyat la setmana al País Valencià... És que Déu-n'hi-do, Sí, a mi m'agrada que s'ho cregui. O sigui, és una cosa que de vegades amb Vollering, quan la veig, en una cursa penso, sense voler fer la comparació que és fàcil aquests dies, que és, ets com el Pogačar, però a vegades no corres com ell. I crec que tens capacitat de fer-ho. O sigui, jo tinc la sensació de moltes curses de Vollering que s'espera molt, que de vegades fa treballar molt l'equip, és a dir, que fa coses que són lògiques en el món del ciclisme, però m'agrada també veure-la en plan abusant-nos, és a dir, en plan de dir, jo ataco la Redut, sóc més forta que les altres, me'n vaig sola i hi ha 30 i piu quilòmetres fins a meta. Això no ho fa tant, Vollering, o sigui, no és un tipus de ciclisme que la vegi fer tant. I ahir, per exemple, la Lieja no va tenir massa història, això és així, la femenina, no va ser la cursa que recordarem tota la vida a nivell esportiu, però em va agradar veure aquesta versió de Vollering, de sentir-se dominadora. Suposo que el fet d'anar guanyant tant, aquest palmarès que acabes de repassar d'aquesta temporada, ajuda molt a aquesta confiança, i em va agradar, perquè vaig pensar que és que ho pot fer molt més del que ho fa. I les altres, doncs, a lluitar per la segona plaça, com passa amb el masculí. Vollering no fa Vuelta, fa Giro, i després fa Suïssa, i després fa Tour. Sí, sí. Més coses de la femenina? Voleu dir alguna cosa més o ja passem a... Bé, només un nom, Isabella Holmgren, Sí. que l'esperem perquè és molt jove, té 20 anys, fa un parell d'anys que estem pendents de veure fins a on arriba o no, ja ha mostrat la poteta, no? És a dir, és allò de tret al cap, ho ha fet bé, va perdre forces paulatinament a mesura que avançava la Lieja-Bastogne-Lieja, de fet l'acaba superant Paula Blasi també, però en veure's allà al davant amb una Redut, amb les millors, no ho havíem vist encara, i de fet va amb una companya d'equip que és Niamh Fisher-Black i que al final acaba ella per davant tota la cursa, després perquè té més forces i més cames, tot i tenir 20 anys, vull dir que molt bé. És de la generació... És un any més gran que les Skladonova, Celia Geri, però és aquesta generació, Cal Ferguson, l'altre del Movistar, la Caris Lloyd, són corredores que d'aquí un parell d'anys, 3, seran
top mundial, segurament. Sens dubte, sens dubte. Però un nom a apuntar ja el coneixem, però m'agrada veure-la fent passos endavant. Què us sembla? Doncs passem a la Vuelta a Espanya femení o teniu algun nom més vosaltres? No, jo anava a mirar ja les inscrites de moment a la Volta a Espanya, que encara no són... Avui n'han apuntat algunes que són claus per entendre quin tipus de cursa podem veure, perquè fins aquest matí encara no ens faltaven alguns noms. Mira, una cosa, abans d'anar a la Vuelta a Espanya, aprofito. Hem parlat de Paula Blasi, i evidentment s'ho mereix, però a vegades hi ha campionats que estan més propers i que guanya gent més propera, fins i tot que Paula Blasi. I llavors avui, sisplau, un moment de menció al Campionat de Catalunya de Ciclisme de Carretera que es va disputar aquest cap de setmana a Sant Julià de Vilatorta. Marina Cerón, campiona de Catalunya per segon any consecutiu, categoria, em sembla que es diu Masters 30, no sé com es diu el nom, però en tot cas la millor de les millors de les que corria allà. Paviolenca. Sí. I molt bona gent, vull dir que ens alegrem moltíssim de la Marina d'aquest doble campionat de Catalunya, que a vegades no ho diem perquè, clar, com que és més propera i tal, doncs, no, escolta, tu, aquí a la Taparrino celebrem. Evidentment, el campionat, diguéssim, absolut, se'l van dur un altre ciclista, en aquest cas Laura Gómez, i per tant enhorabona també des d'aquí. Ens agrada molt parlar del ciclisme també Campionat de Catalunya quan tenim doncs que qui ha succeït Paula Blasi, campiona del 2024, campiona del 2025, doncs mira, Laura, no? És a dir, és com aquell punt de vegades la gent que està aquí, aquest tipus de campionats, amb lupa ens hi fixem perquè després mireu on acaben, no? I llavors crec que és interessant. Doncs, la Laura, que ja va guanyar l'any passat, si no vaig errat. Que havia començat feia poquet, també. Que havia començat feia bastant poc. Jo diria que l'any passat va guanyar la Paula encara, el Campionat de Catalunya, crec que va revalidar. El Marco Mirara. Crec que va revalidar 2024, que és quan doncs, despunta. Ostres, la Paula Blasi guanya el Campionat de Catalunya, que en parlem, no? I crec que l'any següent va tornar a competir-lo, si no ho recordo malament. Ara ho comprovem, però en tot cas la Laura ja havia destacat, també, és a dir, que porta també una ratxa molt bona de progressió absoluta. I destacar això, que molt bona participació de fèmines i que tant de bo doncs, amb referents com la Paula, com la Mireia, doncs pugui anar creixent, sobretot amb nois i amb noies, perquè tampoc amb nois anem sobrats, però que vagi creixent aquesta afició pel ciclisme i aquesta pràctica pel ciclisme, que al final és un esport que és molt sacrificat, però a la vegada doncs, és molt bonic i que la gent el conegui i s'apropi. És imprescindible i tenir referents com aquests doncs, és genial. El Marc està marxant de ProCycling Estats per buscar això, però pot trobar ProCycling Estats mateix? No ho sé, sí, tant. Si busques la Paula trobarem palmarès. Sergi, una altra cosa, que és que ara estan parlant de gent d'aquí, aprofito i els poso tots en pack, Avui mateix ha fet top 10 Marc Brustenga al Tour de Turquia. Sí, ara mateix, diguem. Que acaba d'acabar l'etapa, ell top 10, perfecte, Marc. Confirmem, Paula Blasi va guanyar l'any passat. També, oi? Sí, és que em sonava molt aquest doblet de quan ja estava en nivells molt alts, però que seguia venint aquí a competir d'Alice Coutinho. Aquest any no era possible perquè la teníem a Lieja, no? I més noms, Adrià Pericas. Millor resultat com a professional l'ha aconseguit aquesta setmana, ho ha fet a la Vuelta a Astúries, ha fet segon en un parell d'etapes i segon a la general, per tant, setmana boníssima, només l'ha superat un tal Nairo Quintana, que dit fa uns anys, doncs, hòstia, aquest any ha sorprès perquè feia 4 anys que no guanyava res. Fa il·lusió. A mi m'ha fet il·lusió perquè crec que és una manera de... Entenc que algú moment tancarà la trajectòria, crec que no li queda gaire, i llavors m'agrada que ho hagi pogut tancar amb una victòria i no amb la sensació de declivi permanent que arrossegava des de feia 4 anys. No, es retira, aquest any ja ho van anunciar. Doncs això, sí, clar, i tant, ho van anunciar a la volta. Doncs aquest punt de sensació de que acabis prou bé, dignament, jo ho agraeixo en el cas d'una figura com Nairo Quintana, que durant anys l'he animat molt com a millor escalador pur que han vist als meus ulls durant la meva vida. I qui més? Em deixo algú... l'Aitor Martínez, que tu el destacaves també al nostre grup particular. Aitor Martínez, corredor de 17 anys, per tant júnior encara, que ho està fent molt i molt bé, el millor júnior estatal. Ho vam comentar a la Volta a Castelló, va guanyar una etapa i després va guanyar també una clàssica, també Copa de les Nacions, les dues. També ha guanyat a Itàlia una prova internacional i ara ha fet tercer a una altra prova de la Copa de les Nacions. Per tant, està a primera línia a nivell internacional i segur que ja se l'estan rifant els equips de desenvolupament World Tour. Així que un nou corredor de casa, sense cap mena de pressió, però igual que quan nombràvem Adrià Pericas, quan en júnior començava a treure bons resultats, doncs citem a Aitor Martínez i el tenim ja a la lupa perquè els propers anys segur que sentirem parlar d'ell. Perfecte, benvingut l'Aitor a la festa de la comunitat de la Taparrina, noms que anem situant, saludant i celebrant que vagin avançant. Voleu anar a fer la prèvia a la Vuelta? Jo crec que entre Vuelta i Romandia començaria per Vuelta i després si voleu fer una pinzellada de Romandia. Eli, si vols fer canvi de sintonia i parlem de la Vuelta a Espanya.
Una Vuelta a Espanya que aquest any es disputa exclusivament al nord-oest de la península Ibèrica. És una Vuelta que la gent, lo típic que diria, no és Vuelta a Espanya, perquè ja ho sabem, això, els recorreguts ens hem d'acostumar, gent que ens anem aficionant al ciclisme i ens posem podcast com aquest, mai feu cas del nom. Es fan recorreguts a nivell esportiu d'interès i van canviant, i algun any estaran a Andalusia, altres anys això. És una Vuelta que dura no 3 setmanes com la dels homes, i per tant també s'ha de fer d'una forma més concentrada, intentant evitar viatges entre dia i dia. Llavors, què passa? Que tenim una Vuelta duríssima a nivell de recorregut. Recordeu que es puja, si no recordo bé, l'Empraeres també, i l'Angliru. L'Angliru, sí. Llavors, tu quan tens aquest recorregut, què fas com a equip? Doncs intentes portar gent que ho pugui fer bé en aquest terreny. Què fa UAE? Porta un duo, que està confirmat des de fa mesos perquè estan treballant juntes amb això, que és la Mavi Garcia i la Paula Blasi, que és l'objectiu doncs, que s'havien marcat d'aquest primer tram de temporada. O sigui, això ha estat un afegit, tot el que hem viscut ara. La Vuelta és el que està preparant de debò la Paula, el que quan el Sergi se l'ha trobat avui doncs estava preparant també, que és aquesta Vuelta a Espanya, que comença aquest diumenge, si no recordo malament. Diumenge dia 3, Perfecte. sí. Doncs hem confirmat la Paula i la Mavi des de fa temps, Pauline Ferran-Prevot també ho tenia al calendari des de fa temps, però avui hem sabut 2 noms que a mi particularment em fan molta il·lusió que hi siguin, perquè pugen molt al llistó de la prova i són perfils que un Angliru o aquest tipus de curses són noms que hem de tenir clar. El primer, Kasia Nepomuk, de tal com ve, és a dir, la Kasia és una ciclista que pot fer una Vuelta increïble, i l'altra, la que jo directament poso al capdamunt de les favorites, és Anna van der Breggen. O sigui, Anna van der Breggen, vist el que va fer ahir a la Lieja... Està afinant en el punt de forma, Està molt bé, no havia començat bé la temporada i ara està molt bé, i la Vuelta, a mi aquest perfil de pujades així crec que li van com anell al dit. Sí, Tinc aquesta sensació. A més, l'experiència, no, que té, i bueno, perquè és una escaladora increïble i sap dosificar molt bé els esforços, i precisament en Angliru, no, pensant que és l'última etapa, la darrera etapa d'aquesta volta, si sap gestionar bé la resta d'etapes, per dir-ho així, aquesta evidentment és la més decisiva. Jo crec que ho té tot a favor. Veurem. Òbviament Niewiadoma és una escaladora també molt bona, i les altres, no? La tenim a la Paula, tenim a la Mavi Garcia, que jo crec que la Mavi potser pot tenir les seves oportunitats també en algun d'aquestes arribades en alt. Sí, sens dubte. Jo crec que la Mavi... Aquesta llibertat que pot tenir com a segona corredora o tercera de l'UAE, diguem, dins de la general, segona, potser tercera, i a la Swinkels també, veurem qui més participa, però que pot tenir aquesta carta de llibertat una miqueta i... Sí. A priori la Mavi, tan dependent com té tant Praeres com l'Angliru no li va bé, és més d'esforços que ella agafi el seu ritme, però bé, també un esforç tan llarg de tants minuts, també ella pot agafar el seu ritme encara que es despengi, i anar recuperant i acabar de les 3 primeres. Sí, estil Marc Soler, en aquest sentit. I ho hem vist a la Volta aquí l'any passat al Coll de Pal, que va haver molts casos així, no? I llavors això crec que en femení es pot donar bastant encara. El cas de l'Angliru, d'aquestes muntanyes que ja traspassen una mica el que és la lògica humana, no? De dir com poden pujar això, no? Directament. Aquí ja, jo crec que els perfils típics que tenim de ciclista, escalador, escaladora, o de mitja muntanya, o de més rodador, a vegades es trenquen. Canvia una mica, oi? Canvia totalment. Jo me recordo la primera edició que va pujar l'any 99 a l'Angliru, que òbviament s'hi va guanyar Chava Jiménez, que era doncs, segurament dels millors escaladors que jo he vist mai, però, per exemple, un rodador molt bo, com era Abraham Olano, que no era un especialista escalant, va fer una gran etapa. I de fet aquella volta crec que la guanya. Per tant, al final és, i Jan Ullrich també l'hem vist que al final no és un escalador pur, és gent pesada, doncs que també, si tens aquest capacitat de trobar dièsel, el ritme, de no perdre força durant tota la pujada, de no desmuntar-te, de conèixer-te molt bé, i jo crec que ja et dic, que no un escalador pur, un Nairo Quintana en el seu millor moment, ho faria millor que potser un corredor, un Bradley Wiggins, per dir alguna cosa, ara estic ficant exemples masculins, però vull dir, en cas de les noies... Clar, per això em quadra molt Van der Breggen, perquè es coneix molt ella mateixa. I crec que una pujada com aquesta t'has de conèixer molt bé per regular-te, per saber exactament que estàs en els límits que et pots estar i durant tota aquella estona tot el que et ve, perquè és una borrada. O sigui, ja ho sabeu que l'Angliru no el presentem aquí perquè tots el coneixeu, però és un port... és monstruós, allò. Llavors has de tenir molt cap fred per entendre el cos com et va cada moment i saber que et pot durar mitja hora més allò que estàs fent quan encara et queda una eternitat o el que et sembla una eternitat.
Pot ser interessant, evidentment, la setmana que ve podem seguir parlant d'això perquè encara no s'haurà disputat l'etapa de l'Angliru com a tal. Tenim aquest marge doncs, per aprofundir-hi més. Si voleu, anem a fer Romandia, que també tenim doncs, l'al·licient que hi participa, a part de Tadej Pogačar, un bon, no sé, gruix de noms, podríem dir, interessants. Ja han fugat de cara al Giro, no? I que Molts comença d'ells. demà, Sí, no? sí, Vull dir que sí. potser podem fer canvi cap a Tour de Romandia, us sembla bé? Som-hi. Doncs vinga, va, Eli, canvi de sintonia, l'últim d'avui, i cap a Romandia. Giro... Almeida i Giro, has dit, Marc? Almeida i Giro. Almeida i Giro. Mira, fem una cosa. Tour de Romandia comença demà, però avui al matí hem tingut triple notícia sobre el Giro d'Itàlia. La primera, com ho diu el Marc, Joao Almeida, Joan Almeida no anirà al Giro d'Itàlia 2026. perquè què hauria fet el Giro d'Itàlia Joao Almeida aquest any? Probablement cada segon. A arrossegar-se. No, a arrossegar-se, No, perquè no, té no. un virus... Bueno, moltes històries de principi de temporada. Sí. No té Virus que l'any, es diu no té l'any. Pogačar. No és el seu any. Algú ja ho havia augurat aquí, que no seria el seu any, i es confirma. Vull dir, senzillament, Almeida... Creus que UAE té la capacitat o la voluntat de dir del Toro oblida't del Tour, ves al Giro a intentar guanyar-lo? No sé si creuen que el que pot fer el Toro al Giro ja ho farà Dan Yates. És a dir, és el meu dubte, perquè del Toro no et guanyarà el Giro, perquè hi ha Jonas Vingegaard. I em sap greu, perquè el del Toro m'agrada com a ciclista. Però Jonas Vingegaard m'agrada el triple que ell i crec que, ara, honestament, crec que és molt superior. I llavors, per lluitar per la segona posició, mires la resta, Adam Yates hi pot ser, Creus que Adam Yates pot quedar segon al Giro d'Itàlia? Sí, perquè el Giro d'Itàlia és això. El Giro d'Itàlia hi ha Tau que el guanya. O sigui, és una cursa que t'apareixen coses estranyes. Llavors, jo crec que algú no, ja dic Adam Yates perquè és el que més palmarès té, però no sé si n'hi ha més que puguin fer alguna cosa al Giro, com tipus Jay Vine o una cosa així. Bea Bain, Arrieta, no sé. Però és que potser Jay Vine et fa por. És el que Ja, vull ja, dir, ja. que no sé si com a equip necessites canviar si el teu realment objectiu de temporada més important era aquell i l'altre ja l'estàs posant en mans d'algú que això et pot fer segon, però primer difícilment Almeida davant de Vingegaard ho pots intentar, pots lluitar, pots competir-li molt, difícilment ho aconseguiries. Doncs jo crec que potser tríem per aquesta opció de conservadorisme, diguéssim, en aquest sentit. No ho sé, ja ho veurem, potser canviem demà i demà diuen no, que ve això del Toro, qui sigui. Suposo que Pogačar entenc que el respectaran després de Romandia i no... S'han descansat una I miqueta. el deixaran descansar una miqueta. Bé, a part d'ell, Mikel Landa, baixa confirmada també pel Giro d'Itàlia, era objectiu de temporada per ell, era on l'equip més o menys posava esperances en una general, per tant, oblideu-vos-en, no hi pot anar. I el que sembla que també serà la baixa definitiva és Richard Carapaz, que no està en forma. Es veu que no està en forma per poder disputar un Giro, per tant, 3 noms que perfectament podien lluitar per un top 10 els 3, doncs no hi són. Llavors el Giro, diguéssim, s'obre a altres possibles noms. Com que això comença el 8 de maig, la setmana que ve tindrem temps de fer una bona prèvia, i ara sí que, si voleu, Romandia comença demà. Què tenim? Teniu ganes de veure'l? Gens. Gens. És una cursa amb un pròleg inicial de 3,2 quilòmetres i després 5 etapes. Sí. Les 5 es disputen en forma de circuits, excepte alguna pujada, alguna muntanya, alguna cosa així. Val? O sigui, és una cursa pensada per un senyor que decideix, diguéssim, estalviar els seus diners en la forma que sigui possible i aconsegueix fer-ho així. Pogačar va a Romandia normalment? No, de fet, ell li falta oi? Romandia i Suïssa, és el que es fa aquest any Vale. per intentar acumular palmarès. També hi va un duo de Red Bull espectacular, que és el millor ciclista de la història, que és Primož Roglič, acompanyat d'un jovenet alemany que es diu Florian Lipovitz. És, diguéssim, els seus principals rivals a Romandia. I llavors hi ha altres equips molt interessants, però evidentment amb menys pes per la general. Bueno, Pogačar pot guanyar. Pogačar, Abans ho vam mirar les etapes dels perfils. De les 6, comptant pròleg, pot guanyar 4, bé. Com la Volta, no? De fa un parell d'anys sí, aquí. Sí. Pròleg només n'hi ha... O sigui, contra la llotja només n'hi ha aquesta. Sí, és això. És 3,2, però és en principi i acaba amb una pujada d'un quilòmetre i pico. Bueno, doncs, això, col·leccionant. La seguirem tot el que puguem, no? Ah, Queda després de la ressaca aquesta de la primavera i abans del Giro també... Doneu-li una oportunitat perquè els paisatges són molt bonics. No, Són sí, molt sí, bonics. està bé. Va, doncs, feta la crida al Tour de Romandia, recordem, sobretot, demà a les 8 del vespre a la Sala Gòtica de Molins de Rei, xerrada increïble
de Ramon Usalla, aquest doctor en història i autor de Història política del ciclisme un segle costa amunt. Sergi, sisplau, acaba ensenyant això a càmera. Un llibre que us recomanem de Manifest Llibres. Si a la vostra llibreria de referència no el tenen ara, demaneu-lo, que encara està en catàleg i per tant el podeu adquirir. Llegit. I val molt la pena. Aquesta taula, evidentment, ens l'hem llegit i l'hem gaudit. I esperar-vos a tots demà, portes obertes, entrada gratuïta a la Sala Gòtica de Molins de Rei. Comencen els actes pre-tour, just a la setmana que tenim pre-Vuelta. Som bojos, però ho aconseguirem fer tot. Ens acomiadem, disculpant el Lluís Àries que l'han trucat i per tant es veu que parlar per telèfon és més important que parlar per la ràdio. Gràcies Marc, gràcies Sergi i gràcies sobretot a l'Eli Arjona i a Ràdio Molins de Rei. Sou molt grans, que vagi molt bé, bona setmana. Adéu.